Les pistes del CEM Bogatell van acollir el passat divendres la primera jornada de Lliga sense barreres de futbol 5 que organitza el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. L'esport sense barreres del CEP inclou joves amb necessitats especials, tant físiques com mentals. La sensibilització i la inclusió són claus de l'educació en valors que defensa l'entitat. L'objectiu de la Lliga sense barreres és la interacció entre escoles ordinàries i escoles d'educació especial. Aquesta temporada hi participen 10 equips de diferents centres escolars. Crec que és molt bo que els nens puguin participar d'una lliga amb iguals per poder compartir noves experiències, poder conèixer els nous nens, fer un esport que molts d'ells estan una mica incapacitats i aquí, a part d'aprendre, agafen físic, poden compartir moltes vivències amb els mateixos companys d'equip o amb els contrincants, perquè aquí la finalitat d'aquesta lliga és una mica venir a compartir experiències. La Lliga sense barreres inclou tant futbol 5 com bàsquet. Els mateixos equips participen en les dues disciplines esportives. La final i cluenda de la Lliga se celebrarà el 16 de juny a la Marbella, però, mentrestant, hauran de continuar entrenant dur. La feina del professorat especialitzat és clau en aquest aspecte. Els entrenaments és una mica adaptar un entrenament de futbol una mica a les capacitats de cada noi. L'entrenament és global, però sempre potenciant el que necessita cada noi. Un potenciarà més el passe, un altre el xut. L'arbitratge de tots els partits de la Lliga el fan els mateixos jugadors, com a part pràctica de la formació que reben des de les pròpies escoles per tal de, en un futur, poder dinamitzar activitats esportives. Els nois i noies volen fer de la seva passió la seva professió. Me apasiona el fútbol porque siempre he jugado desde pequeñito. Lo que más me gusta de jugar con mis compañeros es el ambiente que tenemos, que el entorno es muy comprensivo y siempre estamos ayudándonos el uno al otro. Lo que más me gusta jugar fue, por ejemplo, pasárselo bien, hacer jugadas y se gana o se pierde. A més, com a valor afegit, apliquen el semàfor de valors del CEP per tal de crear un ambient de respecte comú dins l'esport que practiquen. Estic sent el coordinador del semàfor de valors tant de les lligues de futbol com de bàsquet, que en cada partit s'ha de fer semàfor. Si hi ha semàfor verd és que el partit ha anat tot bé, si hi ha taronja és que el partit ha anat regularint i si el semàfor és vermell és que el partit ha anat malament. Que vagi tot molt bé, que no hi hagi discussions, que tot funcioni bé, que n'hi hagi baralles, que n'hi hagi insultos i que s'ho passin bé. No m'agrada la gent que s'ho passa malament, que s'acaba discutint, no, és que s'ho passi bé i que disfruti.